Què tal? Benvinguts al nostre espai de l'entrevista. Les conseqüències del canvi climàtic ja són més que evidents i els experts adverteixen des de fa molt de temps que cal prendre mesures. Mesures que passen per realitzar accions personals però també col·lectives. I és així on entra en marxa eh, les administracions públiques. Anem a saludar a la vicepresidenta de la Diputació de València, responsable de Medi Ambient, Maria Josep Amigó. Què tal? Benvinguda. Hola, molt bon dia. Gràcies per estar amb nosaltres. Bueno, eh, he fet aquesta introducció, eh, senyor senyora Amigó, perquè la Diputació de València ha posat en marxa recentment el pla estratègic Reacciona, un pla que té quasi 10 milions d'euros de pressupost i que vol precisament combatre els efectes del canvi climàtic des de diversos aspectes de l'administració local. Sí que m'agradaria, senyora Migó, que desgranarem a poc a poc aquest pla Reacciona, però sobretot una una primera reflexió de per què han considerat oportú destinar fins a 10, quasi 10 milions d'euros a aquests efectes. Doncs, pues, com tu has comentat, evidentment el canvi climàtic és una realitat que no poden ja veure com una cosa llunyana, només quan pensem que les glaceres estan derretint-se i que afecta els ossos polars, sinó que està afectant-nos ja en el nostre dia a dia els augments de les temperatures, l'augment de la temperatura de la mar, les pluges torrencials, la sequera, i tot això està afectant-nos també a la nostra societat, a la nostra economia les nostres infraestructures no cal només que pensar en les darrers temporals que hem patit en pocs temps, la Dana en el mes de setembre o la Borrasca Glòria ara fa poc de temps i les conseqüències que això té per a la nostra població i per a la nostra ciutadania. Aleshores, pensem que és un moment de que les administracions, sobretot l'administració, no sols l'administració local, sinó les administracions supramunicipals, com en aquest cas la Diputació de València i també l'administració del Govern de la Generalitat i l'administració estatal i també l'administració europea han de posar-nos les piles i treballar conjuntament per tal de fer realitat la mitigació del canvi climàtic. Entenem que hem de posar mesures i també educar a la ciutadania. I el Pla Reacciona doncs, va un poc per ahir, intentar abarcar tots aquells aspectes de, de la nostra vida, que puguen a poc a poc anar millorant la vida dels nostres ciutadans i ciutadanes i la lluita contra el canvi climàtic que siga una realitat. La emergència climàtica uh -huh. que molts de les administracions ja han declarat, la Diputació de València la va declarar al mes de setembre per unanimitat, és una realitat. És una realitat i no podem simplement quedar-nos en paraules, en fer una declaració institucional de que estem en una situació d'emergència climàtica, sinó que hem de reaccionar per tal de mitigar els efectes del canvi climàtic. I en això estem. Té compte, quan vulguis, té conté sí, què eh, volem fer. comencem, no sé si li sembla, per l'autoconsum energètic als equipaments municipals. És un dels apartats que vostès destinaran diners. Sí, eh, nosaltres el que volem és eh, dividir un poc en tres aspectes el pla reaccional. El pla reaccional el que vol és aglutinar totes les ajudes que poden arribar als municipis de manera que fer els tràmits administratius més senzills per a l'administració local, perquè entenem que si tragam els plans de manera individual pues, li donem moltíssima més faena es... sí a als ajuntaments i en concurrència competitiva que es puguen presentar i que puguen eh, ajudar a la mitigació del canvi climàtic, a l'adaptació del canvi climàtic i a l'educació climàtica, que pensem que també és molt important l'educació. Uh -huh. Aleshores, eh, volem que tot això incidisca, per exemple, tant en la mobilitat com en l'energia, evidentment mantenem que l'administració local ha de donar exemple, ha de ser la primera que els seus edificis municipals s'adapte claro. a energies renovables, per uh -huh. això destinem ajuda, així, si, al final són més de quasi 10 milions d'euros, però concretament a les energies renovables són un milió i mig d'euros que entenem que als ajuntaments els vindrà molt bé per tal de donar aquest passet i ser els primers que donen exemple a la ciutadania eh, que els seus edificis municipals que estem parlant dels ajuntaments, biblioteques, eh, les cases de la cultura, les escoles també són de manteniment municipal i entenem que ahir és on se consumís moltíssima energia i hem de pensar que hem de donar aquest pas l'administració, en aquest cas la Diputació, estarem ahí per tal de recolzar a que, a que siga possible, a que, a que es donen fas en l'ànim per estar ahí. També eh, ajudaran els ajuntaments en la redacció de plans locals de gestió de residus. Els residus sí. és un gran problema dels ajuntaments, veritat? La veritat és que el residu és un problema que mm. no arribem encara a veure el, la magnitud que té, mm. perquè el seu seria que ens anarem, educarem un poc en, en la reutilització i en la reducció del residu. Nosaltres sempre practiquem les tres R's, reutilització, reducció i reciclatge, evidentment. Sí. Però és importantíssim que en els pobles eh, vagin també eh, cap al la, a la residu zero. Sabem que avui en dia és impossible, però tenim que tendir cap ahir. Ja som els pobles els que s'han interessat en eh, la recollida, per exemple, de residus porta a porta, el que facilitaria moltíssim eh, el, aquest tema i estem pues, també ahir. Volem que els pobles ja se plantegen el seu pla de residus. I si volen en el porta a porta, ahir va estar la Diputació de València per a recolzar-los i també són no, no només els pobles sinó també mancomunitats que presten el servei de la recollida de fem de manera mancomunada és que també s'han interessat per aquest plas de residus i, i és molt interessant. La uh -huh. veritat és que és interessant que anem per ahir perquè els voluminosos, per exemple, són un problema que tenim i són molts els residus que se generen al llarg d'un any però sí. tones i tones. Jo estic impressionada de veure uh -huh. eh, la barbaritat de residus que la gent fem, uh -huh. la barbaritat de plàstic sabem que és un problema i els abocadors pues, al final estan com estan i hem de, hem de treballar per a generar molts més residus. Uh -huh. Un altre aspecte que vostès voldrien ajudar a modificar és que les flotes de vehicles municipals uh -huh. cada vegada adquirirem més cotxes elèctrics, sí, més sí. vehicles elèctrics. A això ja estem, ja fa dos anys que apostarem per la mobilitat elèctrica i ha ja tingut una acollida molt positiva i entenem que és important que tendim cap ahir, perquè ja són moltíssims els ajuntaments que no sols tenen els vehicles municipals municipals elèctrics, sinó també els punts de recàrrega. És important també no. que si nosaltres potenciem eh, la mobilitat elèctrica, que també siga possible que les persones de manera individual puguen adquirir vehicles elèctrics i que hi ja hagi punts de recàrrega per a poder eh, recarregar el seu vehicle. I en això estem i molt una acollida fantàstica. En això destinarem un milió d'euros mm -hmm. i la veritat és que eh, són moltíssims els ajuntaments que ja ho han fet en, es, en l'anterior eh, legislatura i, i este, pues, estan preguntant ja quanta anem a traure l'ajuda per als la, vehicles elèctrics, perquè molts vehicles de policia, els vehicles de les brigades, mm. tots han ha apostat per la renovació als mm -hmm. vehicles elèctrics i la veritat és que estem molt contents i molt satisfets de l'acollida que, que ha tingut. Si ens centrem en el medi ambient, pròpiament uh -huh. dit, hem parlat d'edificis municipals, de flotes de vehicles, vostès aposten també en el pla mediambiental per redactar plans directors de vies verdes. Per què? Anem a veure, nosaltres pensem que la mobilitat sostenible és també fonamental. Si volem reduir de veritat eh, les emissions de CO2, tenim que apostar per a facilitar-li a la gent que puguen desplaçar-se d'un municipi a un altre utilitzant eh, vies verdes. Evidentment, nosaltres considerem que tenim ja molts camins naturals mm -hmm. que simplement cal a lo millor connectar xicotes trossos que s'han quedat desconectats i, i, és una de les coses per les que nosaltres apostem per la redacció d'aquests plans per tal que els municipis, bé, siga a Carles Bici, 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 Clàpia, utilitzant antigues vies de tren o camins naturals, vores eh, de voreres de barranc, voreres per les marxals. Antenem que és importantíssim que apostem també perquè a que això ens ho demanden a vegades de manera individual. Molts municipis i nosaltres el que els demanem és poseu-se d'acord perquè el vostre poble del costat sí. i l'altre i l'altre estan en el mateix i anem a fer un pla de mobilitat sostenible que siga capaç de connectar tots els vostres municipis i, i la veritat és que està tenint una, gran, una resposta molt positiva i nosaltres estarem ahí pues, per ajudar-los a redactar aquests plans. Uh -huh. bueno, el pla... El Pla Estratègic Reaccionat també té en compte els treballs de conservació i aprofitament forestal, els treballs uh -huh preventius, ara encara a l'estiu tot i que els incendis, malauradament, cada vegada es produeixen més durant mm -hmm. tot l'any, no només a l'estiu, importantíssim eh, este paper. Evidentment, si treballem en la neteja i en el manteniment dels nostres boscos, sempre és molt més fàcil evitar que es produeixin incendis. L'abandonament de la massa forestal és el que vem ve, ve que ha provocat sí. molts incendis i aleshores la gestió forestal per a nosaltres és primordial i ahir sí que hem incrementat de 2 milions a 3 milions d'euros el pressupost perquè eh, tenim que estar ahí. Vull dir que la, la, la Diputació de València no pot de cap manera deixar que després es destruïsca eh, la nostra, el nostre pulmó, perquè al final tenim que tindre en compte que, que els nostres boscos són el nostre pulmó i és la lluita contra, contra les emissions de CO2, contra el canvi climàtic també passa per conservar els nostres boscos i per això la gestió forestal és tan important els pobles tenen que tenir redactat el seu pla de gestió forestal i nosaltres aleshores els ajudem econòmicament per tal de que mantinguem el bosc en condicions per evitar també després els mm. incendis forestals un altre aspecte que recull este pla és la millora de la xarxa de distribució de sanejament. Hi ha moltes infraestructures que estan envellides ja sí. i cal renovar-les. La veritat és que nosaltres sabem, ho sabem perquè ho veiem en tots els ajuntaments, que totes aquelles obres que no es veuen, doncs pues de vegades als, als quips de govern els costa més fer-les ja. perquè sempre hi ha coses com, que es veuen més i al final la xarxa d'abastiment d'aigües no se veu la, i, i estan molt envellides i no n'hi ha res separativa i és un problema. Després ja. es troben problemes, veritables problemes, com per exemple aquest estiu que les platges han tingut que tancar perquè hi havia contaminació per bacteria E. coli i aleshores això venia de la falta de separament de, de les xarxes de sanitjament perquè acabaven abocant a les equies i les equies acaben abocant a la, a, a la mar. Bien. I aleshores doncs, des de la Diputació de València farem un esforç també per a que des dels municipis es facin l'ànimo d'invertir en les xarxes d'abastiment d'aigües i, i que així puguem evitar aquests problemes. Una inversió de més de 3 milions d'euros que entenem que és important també que, que ho fem. A vegades les obres més importants són aquestes que no es veuen i en aquest cas aquestes que no es veuen són pues, absolutament necessàries. I al final, senyor Amigo, tot eh, eh acaba en una paraula i és la educació. Uh -huh. Educació, en aquest cas, climàtica a les sí. escoles. Si comencem des de menuts Bueno, explicar-li als nostres uh -huh. xiquets i xiquetes com han de comportar-se, què han de fer per a combatre aquest canvi climàtic, segurament podríem estalviar-nos molts sí. els diners que ara van a vostès a invertir. Efectivament, i per això apostem per l'educació climàtica, perquè entenem que, jo sempre ho dic, que quan tu vas a una escola i li expliques als xiquets les coses, ells després són els i van a casa uh -huh. i en casa eh, ho, ho transmeten tot i aleshores sí. és importantíssim, primer, que des de, de l'àmbit educatiu eh, tinguem clar que se pot estalviar moltíssima energia, apostar per les energies renovables en les escoles i l'educació. L'educació també, en el reciclatge, en la reutilització, tot això és importantíssim que també se fa des de les escoles i el pla de l'educació climàtica pues, doncs, entenem que és important i que, a més, sempre hem de dir que la comunitat educativa està encantada de col·laborar en aquestes coses i tot això al final serà un poc el que des de reaccionar pues, volem que, que els ajuntaments reaccionen. La paraula mm -hmm. no està buscada de manera, de manera gratuïta, sinó que van tindre clar que era un pla perquè front al canvi climàtic, front a l'emergència climàtica, cal reaccionar i cal reaccionar totes les administracions de la mà. I per això la Diputació de València s'ho han pres molt, molt seriosament el fet que no podem quedar-nos en paraules, no podem declarar l'emergència climàtica no i després no, res, ficar eh? mesures. Mm -hmm. I així estan les mesures que volem durant endavant. Quan entraran en vigor? Quan podran els ajuntaments també començarà a rebre ajudes? pues estem ara en l'elaboració dels plecs administratius, que és possiblement el que més costa, i sobre el mes d'abril volem que estiguen... Ja no puc dir exactament la data, perquè no depèn només de, de mi, la voluntat de, de l'àrea de medi ambient que estiga quan abans, estem treballant per tal de que, de que estiguen a lo millor cap a la primavera i els ajuntaments puguen rebre les ajudes cap a l'estiu, a lo millor. En quant estiga, ho ficarem en marxa immediatament. Vicepresidenta, totes aquestes mesures van destinades a combatre com estem dintre el canvi climàtic i i els seus efectes també són palesos, vam mm. tindre la borrasca Glòria fa un mes i així han quedat les platges. Sí. Vostè va visitar algunes de la comarca sí. de la Safor. Bueno, ahir l'alcalde de Beireguard, Alex Ruiz, deia en la cadena SER que ell no creu que estiguin les platges a punt per a la temporada turística. A banda d'aquesta reflexió que ell va llançar mm. des del principi, no? de la necessitat sí. de tornar a la mar el que és de la mar, sí. què opina vostè? Bé, bueno, doncs pues jo la veritat és que sempre està d'acord en el que diu Àlex. Pense que, que deberien fer un pensament global, que crec que és el que sempre ha dit Àlex, Àlex el que crec que va llançar i ho he parlat ell personalment, és un poc que fem la reflexió, perquè ja n'hi ha estudis que ens diuen que si tornem a reconstruir els passejos damunt de del que ja tenim sense fer un pensament global de les infraestructures que van més enllà de a lo millor dels nostres pobles, pues, evidentment eh, tornarà un altre temporal i tornarà a desfer el, el passeig de Bellreguard i el passeig de, de, de tavernes i aleshores es trobarem en que estem colgant els diners i altra vegada i altra vegada sense tenir una solució global. Entenem que a aquest tipus de problemàtiques n'hi ha que posar solucions globals i ahir, per exemple, el Patibel sí que ha protegit tota la zona de costa que no estava edificada. Evidentment, no podem desfer totes sí. les edificacions que hi ha, però sí que tenim que fer un pensament global i no anar ficant parges i ara tornar a fer els passejos per a que a la temporada turística estiguen en, ja en marxa i que torne una altra borrasca, una altra dana i que torne a desfer el passeig. És que tornarà a passar si no fiquem mesures perquè tenim que tindre en compte que ja des de la universitat hi ha estudis de fa temps que ja ens van dir que el fet de l'ampliació del port de Gandia ens afectaria ara ens estem plantejant l'ampliació del port de València sense tenir en compte les conseqüències que això tindria per a les platges del sud de València evidentment sí que ens hem de parar, hem de fer una reflexió, no podem actuar de manera localitzada, hem d'actuar de manera global i no podem prendre una solució per al meu poble, esta és la bona, i per al poble del costat ja veurem, no. Jo crec que Alex Naisó té raó, que n'hi hauria que parar i pensar de manera global, perquè al final eh, la natura és molt sàvia i clar que la mar acaba agafant allò que li hem llevat i a més quan no hem respectat els eh, cicles naturals en, en ampliar esports o en fer passejos marítims pues, damunt de les dunes, les dunes naturals han parat molt més els efectes de la borrasca, allà on hi ha dunes mm, sí, evidentment s'anota sí, moltíssim mm. i entenem que això és perquè la platja torna al seu estat natural. El que passa és que parar tampoc es pot parar, perquè com li dic la temporada turística mm -hmm. està ahí. i pensem, per exemple, en la platja de Berruar sí. no pot quedar-se el passeig conforme està, evidentment No, no se pot quedar conforme està, però evidentment el pensament que, que caldria fer és de quina manera hem d'actuar que no fiquem ara ahir molts diners jo crec que reconstruir el passeig, i no només el passeig el tema de l'arena, tornar a mm. ficar l'arena en la platja i que d'ací tres mesos tornem a tenir un altre temporal i que torne a passar el que ha passat, jo vaig estar en tavernes i en tavernes l'arena arribava fins al carrer de darrere de les primeres línies d'edificacions, però era, vamos, era un desert allò, d'arena. Mm. Clar, això és una barbaritat, i s'arriben la trauran d'aire, tornaran a la mar, però la solució no és ixa. Jo pense que n'hi hauria que pensar, jo no sóc tècnic, evidentment, no sé de quina manera, claro que a todos les agradaría que para la zona la época de turística a todo el puesto però que no fora de manera provisional. Vull dir que si tenim que gastar diners que són de tots i de totes, mirem a veure de quina manera eh, podem fer-ho per a que sigui una cosa més definitiva. Uh -huh. Vostè pensa que estaran a punt per a la temporada turística? Jo, jo, pense que, jo pense que no, perquè eh, a veure, no depèn només dels ajuntaments, hi entra també costes, entra l'Estat, eh, entra també la Generalitat, perquè el tema de les infraestructures que se fiquen en les platges, dels llavapeus, de tot això és de, la, de, de turisme de la Generalitat i pense que són moltes les administracions que han de, de treballar i per molta empresa que anem és que estem ja en març pràcticament i la temporada turística comença en Semana Santa. Mm -hmm molt a pressa han d'anar. Jo crec que, de fet, crec que els alcaldes ho van dir ahir, la voluntat és que estiga. Ells, clar, eh, viuen allí, en la platja, són responsables també de donar una resposta als seus veïns i veïnes, però si són realistes, si estan a punt, serà perquè s'ha fet una solució molt superficial. I aquesta solució superficial pot durar fins a la pròxima borrasca, que ojalà que no arribarà mai, però no ens enganyem, el canvi climàtic està ahí, i les borrasques i les tempestes i, i són una conseqüència d'aquest canvi climàtic. Vicepresidenta, està avui a la Safor i va a visitar la Marjal de Xeresa. Amb uh -huh. quina finalitat? Bueno, pues la Marsal de Ceresa vaig a visitar-la en la finalitat també un poc de veure, eh, primer conèixer-la de primera mà perquè no la conec i també perquè estem plantejant-nos el eh, que me comentaves abans de la Via Verda, pues allí mm. tenen també eh, algun troset que volen connectar la platja de Gandia amb la platja de Tavernes i ja tenen algun troset en marxa i es veure de quina manera poden col·laborar també a donar-los alguna solució, alguna problemàtica que tenen, però sobretot també per veure si podem fer possible un pla de, de Via Verda, vull dir, un pla redactor per a una Vía verda que connecte la plaça de Gandia amb la plaça de Tavernes, mm -hmm. que passe per la Marjal de Xeresa i de Xeraco i ens van demanar que vinguérem i la veritat és que no hi ha res millor que conèixer les coses xafant del de terreny no? i de primera mà, doncs mm -hmm. pues assistem els companys i companyes de la Diputació mm -hmm. vindrà també la companya que porta mobilitat sostenible, Dolors Jimeno els tècnics de medi ambient i allà anirem a escoltar als alcaldes i les alcaldesses i a veure què ens diuen i sobre el terreny segur que se n'anem en una idea molt més aproximada en què poden col·laborar la Diputació molt bé, doncs, vicepresidenta de la Diputació, responsable de Medi Ambient, Marc gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres gràcies. per donar-me l'oportunitat d'estar així amb vosaltres.